A la bessura, Didac. Espera, que s'ho està menjant, és el postre, s'ho ha menjat tot ja. Després de dinar, ara dinaràs tu. Molt bé, Didac. Papà, envia't un xandall, colarà un xandall, papà. Digue-li que et posi un xandall. Papà, ana'm un xandall. Posa'm un xandall. Papà, colar un xandall. Papà. T'agrada? Ja estem? Anem a dormir? Anem a dormir? Digues Didac. Didac, crida el Didac. Crida el Didac, Leo. Didac, crida'l.